aquestes noies és que són terribles. Els hi obrim la porta i els primers dies estaven molt tímides, no deien res, però ara ja com a casa, eh? Marta Planes, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Àngels, què tal? Àngels Colà. Ara ja a la fi, les dues unides i juntetes, eh? Perquè clar, entre les vacances d'una i les vacances d'altra, les innocentades d'una, les innocentades de l'altra, avui és el primer dia ja que ens trobem, no? Sí, ara ja no ens separarem, eh? Oh, quina por. Sí, no. A mi no fa por, això, eh? Perquè jo vull tornar-me a agafar vacances, eh? Ah, bueno, jo voldria també, eh? Queda, eh? Sí? Setmana Santa. Oh, si queda. Podeu agafar per Setmana Santa, ja... Encara, no? Sí, ja estaré... Sí. Jo també estaria contenta. Que, com anen les vacances? Molt bueno, bé. Les vacances i també els dies de festa. Doncs molt bé, descansant. Mm-hmm. Menjant. És el que s'ha de fer aquests dies. I el Pare Noel, el rei, s'han portat bé? Molt bé, sí, jo t'ho deia l'altre dia que jo li havia deixat molts torrenets i molt sí, de tot. Sí, home, l'ha fet xantatge, eh? Perquè segur, li deixessin perquè més coses. No sé si ha sigut gaire bona aquesta com que xiqueta. No? Ai, mira la Marta com està avui, eh? Vull dir que la Marta s'ha aixecat de dilluns i ha dit, voy. Voy a per totes. I a tu? A mi m'han portat carbó. Però és d'aquest carbó dolce de menjar. Comestible. Però per alguna raó o per a compartir? Perquè també, clar, no? No, per menjar-me'l, perquè me'l mengi. M'agrada molt el dolç, doncs pues mira. Molt bé. I aquest... A mesura, sisplau, que no et passi com a l'altre. Que ens caiguin les dents. Que, no, i ho deia pels mals de panxa, ah, i aquestes també, coses. Ara ja passa. Ja passa, ah, això. Sí. Haurem d'esquivar-la. Sí. Jo estic en ello, eh? A veure si ziguizaga, ja sabeu, eh? Jo el ziguizaga el domino molt. Bé, noies, que ara ja tornem una altra vegada a la feina. Sí. Teniu moltíssimes coses, mm-hmm. Perquè avui d'unidó, eh? Jo no sé si ens donarà temps abans de les 6 de la tarda. Home, esperem que sí. Sí, que ens esperen a dalt, eh? Sí, perquè ens espera la Maria. Que si no... Per cert, me van dir, tan dura és la Maria... Perquè, clar, la frase de la innocentada de l'Àngels Escola va ser... Ens ha trucat la Maria i si ens truca clar. La Maria, ui. Si ens truca la Maria, que la gent de, és la seva cap, la cap de la Marta i de l'Àngels. Salutacions, Maria. No, és molt maja la Maria, però clar, quan et crida, aquest, sí, quan et crida la jefa, has d'anar-hi. Allà has d'anar-hi, has d'anar-hi. I punto. Sí. Molt bé. Va, entrem ja en el tema, eh? Perquè... Sí, no ens fiquem en cap berenjenal. Sí. Ara no tocaria. Que avui comencem amb pessebres? Sí. Ja vam acabar el concurs de pessebres, el vam sortejar dijous passat. I deixa'm que recordi que encara hi ha alguna població que aquest cap de setmana té la seva representació, però ja són sí. Ja les quades, eh? Ja són les últimes, perquè ja s'acaben. Eh? Ja s'ha acabat. Però tot i que ja vam acabar el concurs i que demà ja donarem els premis, jo volia portar unes quantes fotos més, molt perquè bé. És que n'hem rebut tantes i de tan xules i de tan originals que jo no em puc estar de... d'ensenyar-ne unes quantes més, i que no són totes encara. I te torno a repetir el que et vaig dir un dia. Ha costat, el del tema de pessebres i arreglar la casa, els ornaments, però després ja la gent ara s'ha llançat. Ara ja la gent, escolta, la gent no pararia fins per... Ara seria Nadal tot l'any. Tindríem la casa, però ara, de veritat, no sé si us ha passat. Vau vosaltres a arreglar la casa una miqueteta? Bueno, sí, alguna estrelleta, alguna boleta. Sí. Vas trobar l'arbre blanc que buscaves? No, vaig trobar al final. Crec que hauríem de fer una crida, a veure, si trobem. Doncs allò que trigues una mica a treure-ho tot per mandra, sí. I entres a casa i dius, ai, ja no toca això, ja em fa mal els ulls, no? Jo ho vaig treure de seguida el mateix dia de Reis al vespre per això. Per dir, va, si no ho trec ara ja... Fa com a repelús, sí, ara. Sí, ja. Doncs jo he aguantat fins al cap de setmana, eh? Sí. Jo ho vaig treure ahir, No, jo això sí que no. La Marta és la Marta. Tu veus, tu i una mica més remolones, Tu i una mica més remolones. Sí. Jo l'establia cada vegada que veia la Verge allà, escolta, dic, ai, aquesta pobra dona. Dic, anem a treure-la, ara ja no toca, ara ja no toca. Acabem saturadets, de Nadal. Sí. Anem a veure les fotografies dels pessebres. Mira, aquesta... Aquí no molesten, al contrari. Mira, no volies un arbret blanc? Sí, mira, aquest és el Miguel Ángel Soriano, de Lleida, i mireu, està fet amb pedres naturals, les figuretes... Que maco, no? La gent, la veritat és que s'ho treballa molt, eh? És veritat, eh? La gent no posa allà les figures i prou, sinó que s'ho treballen molt. I aquest, d'unidó, amb llum natural i tot. Sí, de la Maria Carmen Mena és aquest. Costa, després retirar tot això, una vegada ho has posat tot aquí al damunt. És que mireu la quantitat i quantitat de figuretes que hi ha. És això no es fa en un any, o sigui, això en un any no ho compres. No. Això és anar a comprar un poquet a poquet, a que temps. Sí? Sí. I amb el temps, i després ficar-ho tot ordenadament. Tornau a recollir, guardar-ho. La feinada. Mireu la casa de la Marisa Pifarrer, que ja no només és l'arbre, sinó que allà té com, no sé si són ovelletes o són uns... Sí. Unes figuretes. Sí. I tota aquesta... Tot aquest arc,
tot ficant, no? I el moble també. Una passada. I aquesta, mira quin cel més xula. Això està fet amb plaques de Porexpan. Aquestes estrelles i aquests núvols estan pintats amb una placa de Porexpan. T'ho expliquen tot, eh? Sí, això ens ho envia la Jordina Autín. Alguns ens ho expliquen tots. La Jordina, per exemple, ens ho ha explicat molt. Diu que les verdures de l'hort estan fetes amb plastilina i paper. La cova és de pedra. Aquestes plaques de darrere són de Porexpan. I això ens agrada, que més d'enviar-nos la foto, que ens expliqueu una miqueta de què va la cosa, perquè així nosaltres també ho entenem millor i ho podem explicar millor. Mira, aquesta és de la Núria Tarragona, de Lleida. També he fet un complet tabre, ornaments, els mitjons del Pare Noel. Molt bé, molt bé. Aquí estan buits, esperem que els hi omplenessin, perquè si no... Un arbre també molt maco, també, eh? Un altre arbre. Fixeu-vos en el detall de les... Ai, són marques. Els angelets són llaunes. Són llaunes de Coca-Cola, de Fanta... Ah, sí. Quina feinada! Això ho ha fet la Yolanda Montull, del Bar Cristall. I mireu, quina feinada. Molt bé, molt bé, felicitats. Aprofitant elements del bar, del seu propi bar, ha guarnit l'arbre d'una manera fantàstica. La veritat és que donem idees a l'altra gent, no? Mira, l'altre dia vaig estar jo amb una fleca i les figuretes de l'arbre eren figuretes de pa. De pa, també. Sí, també sí, queda, sí, molt, queda molt original, eh? Aquest sembla de manera natural, no? Sí, no? Que gran. És l'efecte òptic. Aquest és aquell mateix que hem vist abans de la Jordina, tan gran, amb les plaques de Porexpan, enfocadet de prop. I de nit. S'ha fet de nit i a dintre la cova s'ha encès una màgica llum. Perfecte. Apretant l'interruptor de la cova. Home, m'has trencat la màgica del Nadal. Ai, aquestes són les nines. Aquesta era molt divertida. La vau veure ja? Sí, la vam veure la setmana passada. Doncs mira, jo... Clar, jo dic, mira, me sonava. La Nancy. Se la torno a portar, les muñeques en el portal. De famosa, se dirigen del portal. Aquí més que mai són els protagonistes. Doncs mira. Molt bé. A la barriguita li ha crescut una barba, però... Home, clar, és que el nen Jesús era nen Jesús. Sí, ah, no, i el Sant Josep. Sant Josep és una barriguita. Bueno, clar, teníem els nostres dubtes. Sí, jo crec que la Verge Maria és un nenuco. Ah. Però tindria els meus dubtes. A veure, de qui és? De qui és? Qui ha enviat aquesta fotografia? La Maricruz Pérez. Maricruz Pérez, de Tamarit. Te fem, sisplau, una crida. Ens agradaria saber... La procedència. La procedència d'aquestes nines. Qui són aquestes nines? La setmana passada dèiem que érem una Leslie i una Nancy. Jo ja tinc els meus dubtes. Sí. Jo apostaria que la Verge Maria és un nenuco. És un nenuco, potser sí. I l'altre, el Sant Josep, ja dubto. No, tu dius que una barriguita, no? Jo estic amb la barriguita. Una barriguita però... és molt gran, eh? Sí. Potser sí, tenia barriguites més petites quan era petita. No sé, sí, no, petita quan era petita, sí. No, eren petites. Eren unes nines molt petites, sí. Doncs li demanem a veure, sisplau, si ens pot treure de dubtes i saber quines són aquestes nines. Us en recordeu d'aquell anunci tan divertit? Dic que anàvem totes les muñeques de famosa. Sí, sí. Normalment el posen, eh? Sempre recordant, no, veig anuncis per Nadal. Jo l'he vist, jo el vaig veure. Sí. Doncs de veritat, era molt divertit. No sé si al YouTube pot estar encara, no? Però era tan divertit. I a veure, ara amb efectes especials, aquest anunci seria, perquè imagina't, sense efectes, ja impactava, ell, sobretot allò. Però impactava per por, jo crec, Més que per bé. Jo quan era petita, quan era més gran ja em feia gràcia, però quan era molt petita a mi... A mi feia molta gràcia perquè sortia la Nancy, que era la meva nina, vull dir que, i la veia caminant amb aquelles dificultats que feia. Que feia gràcia perquè com, a més no movia els braços, no? Vull dir, clar, si arriba a ser la Rosaura feia així, no? Però clar, la Nancy era més limitadeta. A veure si trobem l'anunci, a veure, Jordi, Dani, va, una miqueta, a veure, busqueu a veure si trobeu la muñeca que famosa, que recordarem vells temps. Ja sembla l'espai de l'Hermegol i la Lorena.